el projecte Magnet i la nostra aliança amb l'equip de l'ICMAP ens aporta un aprenentatge on tota l'escola respira ciència, que no solament ens fem preguntes, sinó que indaguem, que anem molt més enllà, que no sigui solament experimentar, sinó que aprofundim molt més en els temes i al final aquesta mirada més científica vagi a poc quedant-se a l'escola i en els nostres alumnes. Aquesta aliança amb l'Escola Etxegaray per l'ICMAP significa, jo crec que la paraula és oportunitat, perquè podem treballar amb la societat i en aquest cas, sobretot, amb els més petits i transmetre o generar un pensament crític des que són molt petits. I podem tenir un seguiment de l'impacte que té les nostres accions. És una cosa que valorem molt perquè a vegades sí que intervenim en escoles, però al fer-ho puntualment no veiem a mig-llarg termini quin és l'impacte del que fem nosaltres. Un dels objectius que tenim amb l'Escola Etxegaray és que generin una metodologia científica. És a dir, intentem, i això vull agrair també l'esforç dels formadors, que són claus en aquest punt, que ens permeten dir, tenim una metodologia, fem una pregunta, generem una hipòtesi, comprovem què passa i després veiem per què això passa. Fins aquest curs ens hem centrat en tot el tema de les propietats dels materials. A infantil estem treballant les diferents propietats de la matèria i a I3 estem fent la duresa, a I4 la luminescència i a I5 el camuflatge. Està dur. Amb l'Anna de l'ICMAP el que hem fet és l'escala de la duresa per abordar el mètode científic i ho hem fet amb aquesta rúbrica, on amb els tres materials, la plastilina, el fang i el paper maixé, i amb l'ungla, una moneda i una cullera, hem pogut saber quin dels tres materials era més dur i amb quin material ho podien ratllar. La Conxita, la nostra formadora, a part de fer-nos d'enllaç entre l'ICMAP i nosaltres, sobretot ens ha donat una mirada més pedagògica i ens ha ajudat sobretot a com enfocar els projectes cap als infants, amb preguntes més obertes, amb evidències, coses que potser no teníem tant per la mà i que les hem anat aplicant. La formació Magnet consisteix bàsicament en acompanyar el centre en què incorpori la ciència i la manera de fer la ciència en el seu dia a dia. Per fer-ho, fem, per exemple, reunions de claustre, i en aquestes reunions de claustre el que fem és aprofundir en temàtiques, com per exemple aquest any hem fet la descripció i l'observació científica, la conversa a l'aula, les bones preguntes, què vol dir indagar, i quan acabem de fer aquestes sessions de claustre hi ha el compromís per part de les mestres d'aplicar alguna de les coses que hem fet en el seu dia a dia, a la seva aula. A l'ICMAP, aquest any, el que hem après molt, és a com fer una bona investigació. Treballar amb investigadors de veritat fa que siguin molt rigorosos i això fa que els nens i nenes se'ls hi encomani. Han vingut els científics per fer un experiment de la resistència. Hem fet hipòtesis i han comprovat qual era més resistent, que era el niló. Ha vingut el Bernat, que és el científic que ens ajuda a fer el treball i que sap tot de l'electricitat. La nostra classe es diu Conductors i conductores en acció perquè treballem la conductivitat elèctrica. Nosaltres perseguim una escola on l'aprenentatge no únicament es quedi dins les aules, sinó que a poc vagi sortint a fora, que arribi a les famílies i més enllà. Per nosaltres, aquesta primera fira científica és un acte molt important perquè al final és la cloenda de tot l'esforç que els alumnes han fet amb els mestres i els científics durant tot el curs. Ells al final han creat uns projectes que van iniciar-se al setembre i a poc al llarg del curs han anat desenvolupant, han anat creixent, han anat creant contingut i ara és el moment de poder mostrar ja no solament a la resta de companys, sinó també a les famílies, al poble, als propis experts que ens han vingut a visitar també, poder mostrar tot allò que han après al llarg del curs.
M'ha sorprès el nivell de qualitat de les activitats que han anat desenvolupant al llarg del curs i també la implicació dels mestres que realment han de posar molt de la seva part perquè això surti endavant. He viscut una experiència molt especial perquè ha sigut amb els nens d'I3 i la veritat no m'esperava la manera d'explicació, la manera d'organització que han tingut entre ells. Doncs expliquen moltes coses i ensenyen moltes coses a la pràctica. Doncs tenir un lloc amb els capgrossos és algo que és molt més interessant tenir-lo i no només tenir en llibres, però tenir en la pràctica també. Volem continuar col·laborant amb l'Escola Etxegaray, amb el projecte Magnet, i que estem molt satisfets. També hem superat les expectatives.